Doncs amb la meva veu i la paraula de Meritxell puc dir que venen veus que et parlen des de fora, toquen sinfonies de cossos. Ja ho sabràs, com sabràs un dia tots els contes que sabem. Te'ls explicarem al revés perquè aprenguis a refer-nos a la teva. Blanca sang blanca, llevat un temps. Un temps llevat blanca sang blanca a la teva refer-nos, te'ls explicarem al revés perquè aprenguis que sabem com sabràs un dia tots els contes, ja ho sabràs. Toquen sinfonies de cossos, venen veus que et parlen des de fora, venen veus que et parlen des de fora. Un temps. Micro, Juan. Micro. Ja feia macro. I bueno, això de musicar sempre m'ha interessat, però com que ha sigut un procés així com de molt mercurial, no he tingut temps i ho vaig a fer ara mateix. Vaig a musicar un petit poema que primer llegiré amb paraula blanca i després el musicaré amb paraula sonada. Som son que ens dorm mentre et somiem. Som son, sí, som el repòs primitiu de la immoderació. Pausa, sí, pausa. Som el repòs primitiu de la immoderació. Som el repòs primitiu de la immoderació. I ara ve la musicació. Som son que ens dorm mentre et somiem. Som son, sí, sí, sí. Som el repòs primitiu de la immoderació. Pausa! Sí! Pausa! Som el repòs primitiu de la immoderació. Som son que ens dorm, som son que ens dorm, som son que ens dorm.